què tal, gent de Lleida, la plec del Cargol, quarantena i va... Amb molt ritme i confeti arrencava la segona jornada de la 23a Setmana Cultural de la Plec del Caragol. Ho feia a la Sala Gran de la Llotja i és que la FEColl està decidida a celebrar el 40è aniversari de la Plec amb grans esdeveniments. Aquest dimarts ha estat el torn d'en Peyu, reconegut per les seves intervencions en programes televisius com Alguna pregunta més o altres col·laboracions per ràdio i teatre. Així, l'osonenc Lluís Jutglà ha estrenat en primícia a la Llotja de Lleida la seva darrera producció, l'Home Orquestra. Un show que parodia la figura d'aquests artistes que animen tota una festa major amb tan sols dues mans. Durant l'acte s'han escoltat referències a la capital del Segrià i també crítiques amb to satíric cap a certs aspectes de la vida més quotidiana i, sobretot, moltes rialles arreu de platea. Rialles d'aplequistes, però també d'altres veïns i veïnes de la ciutat, que no s'han volgut perdre aquest esdeveniment cultural organitzat per la FEColl, però obert a tota la ciutadania. Per tant, és una oportunitat excel·lent d'un cop més la Plec, dintre de la seva setmana cultural, obrir els nostres actes a tota la ciutadania i aquí ha vingut gent de la Plec, però també gent de tota Lleida, que sabeu que tots els actes que fem a la Plec i a la setmana cultural estan pensats perquè tota la gent de Lleida pugui vindre a gaudir del que organitzem des de la FEColl. L'acte també ha comptat amb l'actuació interactiva de Lleidatà Macbala. La 23a Setmana Cultural segueix aquest vespre amb més actes. En aquest cas, la companyia Teatre del Talión portarà al Col·legi d'Advocats de Lleida l'obra La venganza de Don Mendo. Si fos ara, érem 5 a la taula, no? Hi havia en Ramon, la Maria, en